La preinscripció es realitza a partir del dia 8 de setembre i fins el 19 al SIAC. És un taller gratuït. Vull recordar-los que està dirigit a majors de 60 anys, empadronatge a Almassora, sense patologia d'Alzheimer o semblant. El taller es desenvoluparà en el Centre Social de la Tercera Edat del carrer Sant Felip, els dimecres de 10 a 11:30, i esperem que siga de l'interès i profit de tots.